Bona nit. La prostitució mou 18.000 milions d'euros cada any a l'Estat. Avui, arran dels atacs al Club Paradise de la Jonquera, parlarem de la lluita pel control de la prostitució. Màfies o revenges? D'entrada, però, volem conèixer millor què és la CUP, ara que la veu dels indignats ha entrat al Parlament. Per això hem convidat el seu diputat, David Fernández. Bona nit. Bona nit, Xavier. La nit del 25 de novembre, i gràcies a 126.000 vots, la CUP va aconseguir tenir lloc al Parlament amb 3 diputats. Venim a desobeir la dictadura dels mercats. S'ha acabat el temps del frau i de l'estafa, ja som un cavall de Troia de les classes populars d'aquest país en aquest moment, perquè el que venim és a rescatar, a restituir i segurament a reinventar la democràcia al segle XXI. La majoria social d'aquest país impedirà des de la desobediència civil més pacífica, més democràtica i més determinada i més massiva que això sigui possible. Vull dir que el problema el té i no el tenim nosaltres. Nosaltres el que hem de fer és marxar. El món està avui governat per lladres i pirates. És el poble de Catalunya qui li ha donat l'oportunitat a aquesta casa d'avançar cap a la màxima llibertat política. Tot el poble caminant junt en el projecte que és de la CUP, que és de ruptura democràtica, de transformació social i de rescat de la democràcia. Som hackers de l'impossible, mà estesa amb el nostre poble, i el puny ben tancat contra les retallades i contra qualsevol agressió als drets socials o als serveis públics. A nosaltres no ens cal permís per ser lliures ni perdó per ser-ho. Moltes gràcies. Visca la terra. Puny tancat contra les retallades, mà estesa amb el poble de Catalunya. Això vol dir que la CUP votarà a favor de la resolució de sobirania? No està clar encara, estem en ple procés. La prèvia és que, òbviament, nosaltres estem per la independència dels països catalans, que, òbviament, pensem que és clau que avui el que es debat és una cosa fonamental, que és que el futur d'aquest país el decidirà la seva gent. Hi ha hagut un procediment, ens van entregar la proposta el dijous passat, aquesta setmana hi ha hagut reunions bilaterals, avui amb Esquerra, demà ens trobarem altres fores, hem proposat una trobada a cinc bandes, amb les 5 forces polítiques que pensem que estan o que incorporaven el dret a decidir. Després va votar sí o no, però encara no està decidit i ho decidirà, això sí, el 19 de gener, el proper dissabte, el Consell Polític Nacional de la CUP, perquè tenim el nostre ritme polític i altres formes de fer política. Però de què depèn que diguin que sí? Depèn de 4 elements que hem incorporat des de la nostra proposta que també hem presentat avui i són fonamentalment 4. Nosaltres parlem de països catalans, atès que també pensem que el que s'ha desbordat és el marc polític institucional que va néixer del franquisme. Parlem també d'activació popular, és a dir, que som on som gràcies a un procés de mobilització i activació popular, i això s'ha de mantenir. També parlem de que nosaltres no posem condicions a l'autodeterminació, però voldríem que tampoc ens fossin posades, i parlar de la Unió Europea és parlar d'un projecte polític molt concret, que és el neoliberalisme a l'europea, per tant nosaltres parlem d'Europa i de la Mediterrània, i fonamentalment i també parlem que finalment en un procés cap a la llibertat sempre hi ha un procés de ruptura o de disgressió i que per tant s'ha de tenir en compte que hi ha un moment de col·lapse institucional que s'ha de tirar per la via de la desobediència civil o institucional. Però països catalans, quan l'àmbit és del Parlament de Catalunya, no és fer un brindis al sol? No és fer un brindis al sol. Nosaltres entenem que avui un dels territoris que porta a capdavantera, òbviament, és allò que coneixem com a Catalunya, però pensem que no podem perdre de perspectiva el que és la nostra realitat per nosaltres, nacional, social i cultural, i la que vivim cada dia. Però no és una condició sine qua non? No és una condició sine qua non, atès que també nosaltres vegem quin és el plantejament, quin és l'arrel polític, per dir-ho així, i per tant avui el debat es centra al Parlament de Catalunya. Però jo no diria que és condició sine qua non, però que nosaltres ho posem sobre el debat també amb una segona perspectiva, que nosaltres la declaració de sobirania del Parlament la fem en perspectiva de procés, és a dir, el procés és molt més ric, és molt més ampli, implica la societat civil, el moviment popular, el teixit associatiu, i per tant el nostre projecte és un procés d'autodeterminació des de la base i des de municipis i comarques, queda encara molt recorregut. Que en la reunió d'aquest vespre, Convergència i Unió i Esquerra, per mirar de sumar iniciativa, també el Partit dels Socialistes de Catalunya hagi retirat l'expressió estat propi i es quedi amb el dret a decidir, és un gest que calia fer? Per nosaltres sí, perquè nosaltres podíem fer les coses bastant millor de les que s'han fet. Des que al final del discurs d'investidura ja es va parlar des de la tribuna, i no només nosaltres, que no es podia patrimonialitzar el dret a decidir i d'autodeterminació, nosaltres pensàvem que calia una decisió política i un procés polític més que una obra de govern que no confongués gestió de govern amb un procés cap al dret a decidir. Per tant, nosaltres hem proposat una reunió a 5 bandes perquè pensem que allò fonamental és que, si és veritat que la primera declaració té un valor simbòlic del Parlament,
és que el futur del nostre poble el decidirà la seva gent, i això és allò cabdal. I aquí entra els que estan a favor, els que estan en contra, els que estan a favor de les retallades i els que estan en contra també. Si finalment no es fes el referèndum, considera que seria un frau? Seria el frau político-electoral més important des del final de la dictadura i l'inici de la democràcia. Amb els 50 diputats de Convergència i Unió, 21 d'Esquerra Republicana, amb els 3 de la CUP, hi ha prou majoria per tirar aquest procés endavant? És obvi que és una majoria a priori, és jutjar pel discurs nítidament sobiranista. Però suficient? No cal més consens? Nosaltres pensem que sí. Nosaltres pensem que sí, que calen majories molt àmplies i molt sòlides, i per això hem demanat una reunió a 5 bandes. El procés cap a la plena llibertat política és un procés complex en un país on s'han fet malament les coses, en un país on hi ha moltíssima pobresa i moltíssima desigualtat, i en un país també on el resultat del 25 de novembre, òbviament, és la lliçó de Xeferat, ja ho vam dir, que mai un poble s'ha de posar darrere una persona, però també d'un país que és complex, on hi ha moltes realitats i on també parcialment ha implosionat la cultura de la por. Vostè, en campanya electoral, no sé si encara ho manté ara, deia que l'autèntic garant de la unitat d'Espanya no és l'exèrcit, sinó Convergència i Unió. Ho manté? Mantinc que fins abans de la diada històrica un dels garants de la unitat d'Espanya, que hi ha l'article 8, hi ha l'exèrcit, però finalment qui ha garantit la unitat d'Espanya ha sigut 34 anys de pactes, i no només diria la unitat d'Espanya, també durant el franquisme hi ha els catalans de Franco que van donar suport a la dictadura. És a dir, tem que ara podria tornar la Ramoneta? Jo penso que sí, que no està escrit enlloc. També el temps polític s'ha d'analitzar. Jo crec que hi ha hagut un canvi substancial, que penso que hi ha un discurs d'Artur Mas que sembla que ha canviat, que tira endavant aquest procés, que s'ha donat compte que estem en un atzucac, però nosaltres el que diem és que la nostra confiança la posem en el carrer i en la gent. Nosaltres no apostem a un president, sinó a la força de la gent i a les classes populars, que és qui ens ha dut on ens ha dut. I vostès aposten per una Catalunya independent dins o fora de la Unió Europea? Perquè he llegit molt sobre el tema del que diuen vostès i no m'ha quedat clar, francament. Francament, programàticament nosaltres fem una crítica oberta a la Unió Europea i aquesta és la nostra Unió Europea. Per tant, voldria una Catalunya independent fora de la Unió. Nosaltres, de fet, un dels plantejaments que fem en la nostra declaració de sobirania és que no se'ns pot condicionar a acceptar un projecte que és una imposició neoliberal. El que passa que això també és un debat que afecta el sud d'Europa, que són els països castigats per l'euro i que pot tenir... Hi ha un debat important, jo crec que el debat, més que els països catalans, avui està a Grècia. Què passa si sortim de l'euro, si no surt de l'euro? I després què passa també si estàs a la Unió Europea o no estàs a la Unió Europea. Hi ha molts països que no estan a la Unió Europea. Per tant, estem obertament en contra de l'actual model neoliberal i antisocial de la Unió Europea. Vostès són antimercat, anticapitalisme, antisistema, antiunió Europea. Són uns revolucionaris. Sí, es pot dir així. Jo crec que no s'ha d'enganyar ningú. Nosaltres pensem que el sistema avui és un frau amb caràcter d'estafa quotidià permanent. Estem en uns països catalans amb el 30% de la població a les portes de l'exclusió social, amb 3 milions de persones pobres, i amb un sistema polític que, si agafem un dels resums possibles d'aquests 34 anys de democràcia, és que en aquest país qui s'indulta són banquers, polítics corruptes i policies maltractadors. Ara parlarem de la regeneració democràtica, però deixi'm esfilagarçar una miqueta més què és la CUP, perquè encara hi ha molta gent que no els coneix. Quan diu serem els hackers de l'impossible, la frase sona molt bé, però no s'acaba d'entendre. Què vol dir? La frase sona molt bé, jo crec que el millor és la realitat concreta, i hackers de l'impossible és que no la CUP, i no només un projecte d'unitat popular, sinó que en aquest país fa 2 anys es deia que no hi havia alternatives, que no hi havia cap altra sortida que baixar al cap i assumir els dictats del mercat financer, que no es podia aturar desnonaments, i ha sigut la força de la gent qui ha aturat 500 desnonaments, en aquest cas a través de la plataforma Mercats per la Hipoteca. És a dir, que trenquem els dogmes i que trenquem aquella mentida neoliberal que ens diu que no hi ha res a fer, que l'única alternativa és baixar el cap, i quan a més estan apareixent informes que ens diuen que si seguim per aquesta deriva neoliberal ens situarem al nostre país en 10 anys amb un marge d'exclusió social, pobresa del 30-40%. Però hackers de l'impossible és reinventar-s'ho tot i, en la lògica informàtica dels hackers, òbviament, trencar fronteres, trencar murs i sobretot trencar la primera frontera, que a vegades és mental. Però com s'ho pensen fer? Perquè ho veiem en el vídeo dient, amb la metàfora també, serem els cavalls de Troia del poder del poble, dins del Parlament. A Troia, a dins del cavall, hi havia desenes de soldats i vostès són 3 i diputats. Jo crec que hi ha milers i milers de persones que són espartans i que estan al carrer, que també ho hem dit. Nosaltres al Parlament
és un instrument més d'una caixa d'eines, però jo crec que la millor notícia que ha tingut aquest país en l'últim cicle polític-econòmic és la força del carrer. 3 vagues generals, 555 consultes per la independència, l'esclat de la indignació el 15 de maig, que és necessari reiterar-ho tantes vegades com calgui. Nosaltres no representem el 15M, en tot cas és el 15M qui ens representa a nosaltres, és una lògica invertida, i per tant la força està fora. 3 persones soles al Parlament, també ho hem dit, no som res. El que és la força del carrer. Vostès no tenen seu social. Tenim múltiples seus socials. No, però no tenen un lloc, una seu del partit. Són un partit o no són un partit? Som una organització política, estatutàriament, però jo crec que la CUP és alhora organització política, és espai i és xarxa també. I per tant hi ha 150 ateneus i casals arreu del territori, no d'ara, de fa 20 anys, des del principi de la dècada dels 90 que es van començar a construir, i allà estan les primeres llavors del que és avui la CUP, segurament d'un moviment juvenil molt actiu, i tenim xarxes i funcionem amb nodes, és a dir, les CUPs locals tenen seus. I tenim una seu nacional, si em permets, que està a Manresa. Un diputat al Parlament de Catalunya cobra uns 3.000 euros aproximadament. Això se li poden sumar dietes, complements, fins pràcticament doblar aquest sou. Vostès s'han autolimitat el sou dels 3 diputats a 1.600 euros. Per què? Doncs perquè hi ha hagut una gradació de la participació, o sigui, la retribució dels càrrecs electes en polítics és una conquesta de l'esquerra, perquè abans només feia política qui tenia calés, que s'ha anat degradant amb el temps. I hem arribat a salaris estratosfèrics de vergonya, que el que han fet és reproduir una èlit de poder que finalment es retroalimentava amb altres èlits. No és banal dir que 48 ministres de consells del PP i del PSOE estan avui als grans consells d'administració de les grans empreses espanyoles. I per tant ho hem limitat perquè pensem que hi ha una cultura política perversa i nefasta, i també que hi ha hagut una política que també s'ha de limitar al risc personal. I per tant això són mesures que va decidir l'Assemblea de la CUP per limitar la part personal, que no és només l'única, és 1.600 euros com a topall màxim, és no duplicitat de càrrecs i és no repetir, en el cas del Parlament, la legislatura, però sens dubte perquè la cultura política hi ha una cosa semblant a classe política. Hi ha senyors de partits polítics que porten 34 anys sent diputats. Per exemple, els seus diputats, que eren regidors a Vic i a Vilanova i la Geltrú respectivament, la Georgina i el Quim, deixen el seu càrrec de regidor. Això no és voler donar lliçons? Igual que no voler l'IPAT o tornar al Teletac? És a dir, nosaltres som purs, som immaculats, som exemplars, ni corruptes ni corruptibles. Nosaltres som persones normals, amb contradiccions quotidianes, com qualsevol persona d'aquest país, i el problema de la corrupció, hi ha un problema polític de la corrupció, però si entrem en la condició humana, jo puc ser corrupte. El problema és quins mecanismes habilita la CUP per evitar-ho. I la CUP, si jo demà poso la mala caixa, ho detectarà en 5 minuts, perquè té mecanismes de transparència, i el dia següent farà una reunió i em farà fora del partit o m'inhabilitarà. O sigui, el problema no és... Per tant, ho fan per evitar la temptació. Per evitar la temptació, bueno, la condició humana és la que és. No, jo no diria que per evitar la temptació, també per una lògica d'una nova cultura política basada en l'ètica i la transparència i en la recuperació del que és la part més noble de la política, que és treballar des de l'acció col·lectiva i comunitària al servei de la majoria social. No hi ha una voluntat de donar lliçons, de dir, vosaltres sou uns apoltronats, vosaltres viviu d'això, nosaltres ens estarem màxim una legislatura, sigui curta o sigui llarga, i a més no acumularem càrrecs, que és una cosa insòlita en política, no voler acumular. Jo crec que, malauradament, si em permets la botat, diria que les altres lliçons se les donen ells solets. Quan s'autoindulten, quan els enxampen amb la mà, quan repeteixen, quan tenen sous estratosfèrics, quan els col·loquen a les empreses privades. És a dir, no cal que la CUP faci proves d'ètica perquè l'antiètica ja la demostra l'actual pràctica política. I, per tant, òbviament, clar que hi ha una pràctica política que vol ser diferent i que hi ha una cosa que és fonamental per nosaltres, que és que una cosa són les paraules i altres els fets, i que el camí es demostra caminant, i que la força també que té la CUP i segurament la connexió que ha generat amb aquestes 126.000 persones és que hi ha altres formes de fer política. Jo no sé si és alliçonador, en tot cas és esperançador. Parlava de contradiccions, n'hi poso una altra. La CUP s'assenyia a l'àmbit municipal, voten no entrar al Parlament, finalment voten anar al Parlament, surten amb 3 diputats. I no van a la presa de possessió del president de la Generalitat. No és una falta de respecte? No, ni molt menys. A més, serà una pràctica política habitual, en la mesura en què era un acte més aviat protocolari. En el seu moment el president va ser investit, nosaltres vam posar de peu, no el vam aplaudir perquè no és que haguéssim votat, vam baixar a saludar i, per tant, òbviament ens devem a un respecte mínim
que tenim, però no ho vam valorar així. Però amb aquest president, vostès volen anar de bracet a la independència. No és una xocolatada del dia de Sant Jordi, per entendre'ns, era la presa de possessió del president de la Generalitat. És una decisió que va prendre la CUP de forma col·lectiva, que pensava que ja havíem traslladat el nostre discurs a la investidura, i no, o en tot cas no hi ha cap intenció de faltar al respecte, simplement que tenia més una vessant de litúrgia. També venien altres senyors, com el senyor Montoro, que no teníem gaire intenció de compartir cap espai en la mesura que representen la negació de la llibertat política d'aquest poble, i mai és en la... Jo entenc que hi ha gent que ho interpreti així, però també hem de dir que s'acostumi, perquè nosaltres tenim altres formes de fer política. Però els antisistema dins del sistema és una miqueta allò de vol i dol, no? Per entendre'ns, la inauguració de l'AVE fins a Girona i fins a Figueres. A vostès els conviden com a convidats, com a diputats, i en canvi s'estimen més anar fora a cridar i a manifestar-se. Tampoc no sembla bé que l'AVE ens hagi de dur fins a Europa s'inauguri? A mi el que em sembla un escàndol polític absolut i econòmic és que s'hagi destinat a l'AVE el 97% del pressupost d'inversions ferroviàries al darrer cicle polític, quan el 97% de les persones utilitzen rodalies, i que 130 quilòmetres de connexió ens hagin costat 4.200 milions d'euros, que és el mateix que preveu retallar la Generalitat enguany. Em sembla una bogeria, un model desarrollista que passa pel territori i la travessa i no connecta el territori. I això també ho hem denunciat. Qui modula el quart cinturó i una xarxa d'infraestructures al servei de l'economia és l'European Roundtable of Industrialists, que és el lobby més poderós de la Unió Europea i que és qui dissenya el transport de mercaderies. Pot ser una inversió necessària segurament per l'estructura productiva d'aquest país, però tot s'ha de prioritzar. El que no pot ser és que tenim les rodalies i els regionals abandonats. És un escàndol on també hi ha multinacionals implicades. Un altre exemple. Ara fa un any i mig, amb el setge dels diputats al Parlament, vostè era fora al carrer impedint que entressin. Si ara tornés a passar, miraria que no entressin els seus companys diputats o faria com ells i miraria de passar? No, estaríem a fora. Ho hem dit també per activa i per passiva. Jo estava com a periodista, també és veritat, cobrint la informació, però ja ho hem dit i per tant estaríem a fora. Més encara quan el que s'aprovava en aquell moment era la dictadura dels mercats i l'assumpció submissa i obedient de l'austeritat, de la deutecràcia. Aquí un règim de deutecràcia, a més amb un cop d'estat, un cop de mercat en aquest cas, amb una reforma de la sacrosanta Constitució que no es pot reformar, però un agost del 2011 i amb traïdoria, doncs es va reformar que havíem d'estar permanentment amb aquest minotaure que havíem de sedegar amb un pagament permanent de deutes que són públics i s'han convertit en privats. Per tant, estaríem a fora. Vostè en la càrrega policial de la plaça de Catalunya, que també va ser ferit, va rebre 13 cops. El satisfà veure que ara el conseller d'Interior no és Felip Puig, tot i que continua el govern? No em satisfà. En la mesura que continua havent-hi la constant des d'aleshores és l'absoluta impunitat. Jo personalment he denunciat a la gent de Mossos d'Esquadra, de l'Azarro, que em va agredir, i la causa no està investigada, i per tant jo també a Felip Puig no és una dimissió política i més encara un traspàs a una altra responsabilitat. Jo crec que aquí hi ha criteris que hi ha hagut violència policial i que és punible penalment, i el que estem vivint és des d'aleshores un clima absolut d'impunitat. És mentida allò que diu el metro de qui la fa la paga. La paguem sempre els de baix, quan el qui la fa és el de dalt, és el règim permanent de la impunitat. Però vostès, que han fet un marcatge estret, i com a periodista que era fins que ha entrat a ser diputat, han fet un marcatge estret als Mossos d'Esquadra. Quin problema han detectat en la brigada mòbil de la policia catalana? Doncs una cultura política anclada en la criminalització de la dissidència, en una cultura que ho vam dir que recordava el franquisme, perquè tracta la ciutadania com a enemic interior a controlar i sotmetre, i amb una nul·la cultura en els drets fonamentals, i a més amb una cultura agressiva que no és una persona dels Mossos d'Esquadra, és el que s'instaura a Ègara, a la central, on hi ha aquests 480 agents que algú els hi ha dit que són els defensors de la democràcia i que tot el que es mogui és un enemic. És nefasta la política d'ordre públic que ha impulsat Convergència i altres consellers. Qui us ha dit, qui us ha donat aquest ordre en aquests 400 Mossos? Doncs els instructors, no tinc cap mena de dubte. El senyor Sergi Pla, que tot i haver dimitit, també haurien de traduir què significa dimitir, perquè aquest senyor continua amb una responsabilitat, amb el despatx del costat, i és un senyor que públicament va dir que atonyinaria a Mahatma Gandhi. I no va dimitir. I és el màxim responsable de l'ordre públic de Catalunya. Tenim un problema, i ho hem dit també, disseminat, que és del 2%, que una nova cultura política de respecte a les protestes en un clima de creixent conflictivitat social i d'intervenció en matèria d'ordre públic. Quan parla de rescatar la democràcia, engloba això que diu?
però també transparència, una nova llei de partits, llistes obertes, finançament dels partits polítics. Sí, per suposat, un reset que afecta tot. Quan dèiem també en campanya que érem una esmena general, és perquè realment som una general, perquè pensem que hem entrat en col·lapse i que ja no val apedaçar un model que està en deriva, que està en fallida, sinó que cal reinventar-ho tot. Per tant, la CUP ha decidit les seves llistes en l'Assemblea, amb la participació de la militància de base. La CUP no depèn de cap banc, a diferència de la resta de partits polítics. S'ha gestionat en base als seus propis recursos fets públics a la web i en un diari de campanya. I també pensem que la política va molt més enllà de la política institucional, que la política és política quotidiana i de carrer i de base. Quan Ciutadans diu el primer que farem en aquesta legislatura és proposar un pacte anticorrupció. Vostès, la CUP, estaran en això amb Ciutadans? No hem llegit la proposta i no la coneixem. És veritat que tenim una lectura molt crítica de la política anticorrupció i de la política també de regeneració democràtica. Albert Rivera repeteix la tercera legislatura enguany, i també del discurs social que nosaltres pensem que és utilitari respecte a un target polític que han identificat. Però nosaltres ho hem dit, que serem una pedra de sabata de la corrupció. Que coincidim o no, pot ser que coincidim segurament amb una comissió d'investigació d'ITV o del cas Palau Pretòria o del que sigui, pot ser. Però pot ser que votin al costat de Ciutadans. Pot ser que, com a realitat tècnica, pot ser que votin al costat de Ciutadans. Sí, exacte. El que passa que jo crec que la diferència és la voluntat que hi ha al darrere, que una és de regeneració democràtica profunda i l'altra és una campanya que, basant-se en un espanyolisme que hem definit com a metafalangista, i així ho pensem, va buscar la conflictivitat política, no la regeneració democràtica que necessita aquest país. Demanaran, per tant, comissions d'investigació. I tant. Sap quines? Sé quines. De fet, ja s'ha demanat que es reobri la de sanitat, el mapa sanitari. En aquest país, afortunadament, tenim periodistes com els de Cafè amb Llet que saben obrir la caixa, jo no diria de Pandora, sinó la caixa d'una corrupció que pràcticament s'ha fet sistema, que també ho hem dit. Al final, la corrupció no és el sistema mateix, si analitzem que és un frau, això del cas aïllat. Tu poses tots els casos de corrupció que hem detectat i al final és una constant. I als països catalans ni ho explico. Fa 18 mesos el president de la Generalitat Valenciana estava imputat per corrupció, el president de les Balears estava imputat per corrupció i aquí es tratava Palau Pretòria. Jo diria comissió sanitària, segurament ITV, i finalment, jo crec que estem en un moment polític que s'intenta parcialitzar la informació, però la sentència del cas Pallarols, que jo em nego a dir cas Pallarols, és el cas Treball. I és el cas Treball que vincla un departament de treball que controla Unió amb un partit que es diu Unió. Ara, posar la figura de l'empresari com l'únic, el secretari d'organització, que és el número 2 de qualsevol organització política, amb el director general de Treball, que era d'Unió. Que s'hagi tancat l'acord abans del judici amb Unió demanant perdó i tornant 388.000 euros, no li sembla bé? No em sembla bé, em sembla que és un frau. Em sembla que és un frau quan en aquest país tenim als països catalans 18.000 persones preses que per fer una estrabada a les Rambles paguen 6 i 7 anys de presó. Em sembla un insult i em sembla una cosa que deia Hannah Arendt, que al final el poder es protegeix a si mateix, sempre. Vostè va ser del grup impulsor de l'acusació popular en el cas Millet. Sí, encara en soc. Sí. Tem que passin també 16 anys i acabi amb un acord abans d'un judici? Per suposat que sí senda. Quasi senda. El Folqui, el Núñez i Navarro, dilatadíssim per estratègies d'aquestes togues d'or que fan dilatar el procés, estan condemnats a presó avui, i no a pocs anys, 6 i 12 anys de presó, i encara no han entrat. Sigui qui destapi el marro, si és a Catalunya, benvingut, encara que sigui premsa de Madrid feta interessadament per embolicar la troca? En una part, sí, si és la veritat, si avancem en la descoberta. En l'altra diria que no, perquè a més la pràctica periodística de Madrid, com a periodista, també la conec, i clar, que et donin lliçons els del Gürtel, i tota la retaïla no és de rebut. Però jo crec que sí, que el més important és aixecar catifes, i aquí no és... Pot haver-hi... Algú pot pensar en una pinça, però no, el problema no és aquest. El problema fonamental, a més, no és aquest. El problema és que el mateix sistema no té els mecanismes per investigar la corrupció. Si agafem 3 casos, com el Gürtel, com el cas Palau, no és una investigació profunda d'agència tributària de la Fiscalia. El detonant és un USB en un cas i en l'altre una denúncia anònima. Per tant, en la justícia tampoc no hi confia. Confio si se li dota de mecanismes i s'amplia els recursos per la lluita contra la corrupció, contra el frau fiscal, que en aquest país són 16.000 milions d'euros anuals, és a dir,
doncs 3 vegades i mitja més que el que es pretén retallar. No? Una Catalunya independent seria automàticament menys corrupta? No, ni molt menys, no s'ha escrit enlloc. Aquí hi ha finalment, que també ho hem dit, la crisi política, econòmica, social, deriva finalment a una crisi gairebé civilitzatòria que és de valors. Ens hem desacostumat a defensar la democràcia arran de terra i arran de carrer. D'altra banda, tenim expolítics com Rodrigo Rato, imputat pel cas Bankia, que fitxa com a assessor de Telefònica quan era ministre d'Economia, va ser qui va privatitzar, que va permetre que es privatitzés Telefònica. Això també li sembla corrupció? Això em sembla absolutament un fenomen de portes giratòries, que em sembla corrupció segurament legal, com em sembla un frau fiscal legal la SICAP, no? És a dir, el sistema, insistia a la filòsofa que citava abans, que és feudal, o sigui, blinda les seves elits, o que Martín Villa sigui avui un dels consellers del Banc Dolent. I això ve d'una cultura de la transició, que són les elits de la transició, i la metàfora a la que em referia abans, d'aquests 48 ministres que estan, és que l'elit política i econòmica al final han fet d'això un govern de la plutocràcia, mana qui té més quartos. Per tant, s'hauria de legislar molt més durament, la solució és aquesta, perquè un polític al seu pas cap a l'empresa privada no es pugui fer o sigui molt més transparent? Em conformo amb un 10% de la duresa amb la que s'ha legislat contra la pobresa en aquest país, 25 reformes del Codi Penal en 15 anys. Parlava abans de la deutocràcia. Sí. Això vol dir els governs sotmesos als bancs? Absolutament, submisos. A Catalunya també? A Catalunya derivadament també, del deute, de les emissions de deute que s'han fet dels bons patriòtics, que hi havia alternatives. Per vostè mana més Isidre Fainé i Josep Oliu que Artur Mas? Sí. Sí, i que digui el contrari segurament menteix. I Brufau també, a Repsol. Sí, és així. És així, jo recordo experiències fins i tot concretes d'ordenances del civisme a Barcelona. Es decidien des de la sala noble del pis 21. I qui va convocar va ser la presidenta de l'Associació de Veïns de Barcelona i la presidenta, sorpresa, li va dir: escolti'm, vostè hauria de parlar amb l'alcalde. I va dir: feia mitja hora que estava aquí. Però, en canvi, pel que fa als referents internacionals, vostès es fixen molt, pel que fa a la CUP, en Venezuela, en Equador, en Bolívia. Hugo Chávez, Evo Morales, no són populistes de cap a peus? Són populistes de cap a peus vistos des de la perspectiva d'Europa i en funció també de la tradició política llatinoamericana. I algú diu, són bananeros, no? En el sentit més col·loquial. A mi em sembla més bananero que el ministre d'Economia de l'estat espanyol sigui un tio de Lehman Brothers. I em sembla més bananero que el ministre de Sanitat que el conseller de Sanitat d'aquest país, el dia abans de ser conseller, fos el president de la patronal privada d'hospitals. Per tant, màxim respecte als processos emancipatoris d'Amèrica Llatina, perquè nosaltres són un mirall, sobretot a una reflexió que ha fet l'FMI també i està fent aquests dies, que és quan estan dient el fracàs de les polítiques d'austeritat. L'Amèrica Llatina, 80 i 90, sota la bota de les dictadures militars, va patir un grau d'empobriment i de despossessió massiva de la seva població, que avui s'ha revertit gràcies a processos transformadors que s'estan vivint amb totes les seves contradiccions. I aquí passarà el mateix. El sud d'Europa està castigat per polítiques d'austeritat, augmentarà la pobresa i només ens refarem si es tornen a empoderar les classes populars. Un altre referent que fan servir Europa per sortir de la crisi és Islàndia. Però Islàndia té 300.000 habitants. Sí, i més coses. No es pot comparar amb Catalunya. I és molt simbòlicament, perquè Islàndia també té un problema d'origen, que és que es va creure el somni neoliberal i va entrar en la trampa financera i es volia convertir en un paradís de les finances. El que passa és que ha fet coses que per nosaltres limitadament són simbòliques i trenquen l'hegemonia neoliberal, l'obligació d'obeir els mercats, que és que un doble referèndum es negui a pagar un deute privat que volen colar com a públic, per nosaltres és més que interessantíssim, molt fèrtil, perquè trenca, això és ser hacker de l'impossible, dir no paguem i no passa res. Anem acabant, David Fernández, i tornem a Catalunya. Li sembla un frau també, atès que aquesta nit n'hem vist tants, que el cap de l'oposició sigui el líder del partit que dona estabilitat al govern? Sincerament, i per ser molt sincer, és que estem fora de la lògica una mica parlamentària. És a dir, tant ens fa. No, jo entenc que hi ha un acord de governabilitat, entenc també que no han fet un pacte de govern perquè crec que s'ha llegit, Esquerra ha llegit els resultats del 25N i és un suïcidi avalar unes retallades de 4.000 milions d'euros que es traduiran en més injustícia, més desigualtat i més pobresa, i per tant han intentat un doble raïl. I atesa també la debacle que viu el PSC,
crec que tots fem política i, per tant, no és un tema... Sí que ho he llegit a la premsa, però estem una mica fora d'aquest frame. Sí, estan fora d'aquest frame i de la lògica parlamentària, però un 39% dels militants de la CUP consideren que el partit que més s'acosta a vostès és Esquerra i un 31% considera que és Iniciativa per Catalunya Verds. Per tant, vostès miren d'esgarrapar vots, sí o no, d'aquests dos partits, i d'altres. Desgarrapar vots. El procés d'unitat popular va més enllà de la lluita electoral, per suposat que és important, però és un procés que, partint de la derrota de les esquerres, en aquest país hi ha hagut esquerres que han governat com les dretes. Fa 2 anys, és que cal no oblidar-ho, en aquest país governaven les esquerres i van ser les que van començar a aplicar les retallades. Per tant, és veritat que si fem una anàlisi molt d'estar per casa de què ha passat el 25è any amb la CUP, hi ha un bloc que és segurament el que recupera, el que manté la CUP del municipalisme, d'aquells 65.000 vots del 22 de maig del 2011. Jo crec que hi ha una part que és molt interessant i per nosaltres és motiu d'una esperança radical, que és gent que ve de l'abstenció i hi ha gent que votava esquerres per convicció ètica, però amb moltes dificultats, que ha vingut, però és obvi que en l'estructura clàssica de la política catalana, esquerra-dreta és nacional i el nostre tercer eix fonamental, que és la radicalitat democràtica, doncs ja a Vèrtex on coincidim en bases, que per nosaltres és molt important parlar de les bases, més que de les direccions. Les bases, ho voten tot en assemblea, com en aquell sketch del Polònia, que no sé si us va fer gaire gràcia? No, ens fa gràcia perquè una revolució sense un mort no serveix per res, perquè no sap res. Però voten tot d'aquella manera? Intentem, home, segurament no tant d'aquella manera, però sí en processos oberts, de codi obert, i assemblearis al màxim possible. L'assemblea, la democràcia sempre diem que és cara i lenta, però sí que és una base assembleària. És molt fàcil fer-ho al municipi, perquè és de radicalitat democràtica, d'entorn, de proximitat, de vincle, es complica quan creixes. Quan creixes i quan tens un líder com David Fernández. Encara que vostè, m'han dit, sobretot no li diguis que és el líder de les CUP perquè no li agrada. És que no ho soc. Jo no soc ni militant de la CUP. Jo soc una persona que ve dels moviments socials, que òbviament defenso el projecte de la CUP. Aquí podria estar qualsevol altre company o companya dient segurament el mateix que dic jo, amb matisos de menys o menys gràcia, però és així. Per tant, no tenen líder? No hi ha líder. Hi ha una assemblea, hi ha un poder, per dir-ho així, un contrapoder de base, i aquí jo estic en representació d'una veu col·lectiva. I és una nova forma també de fer política. I una veu que avui s'ha presentat a l'Àgora de TV3 i que jo crec que ara coneixem molt més la CUP i també David Fernández, que des de dimecres que ve serà en el Parlament en aquesta legislatura que comença. Que tingui molta sort i que vagi bé. Bona nit i, si em permeteu, bona nit també, com sempre, als treballadors i treballadores en lluita d'aquesta casa. Gràcies, bona nit. De seguida, a l'Àgora continuem parlant del control de la prostitució. A Catalunya hi ha, ho dèiem abans, unes 40.000 dones que s'hi dediquen. A l'Estat es calcula que es fan 1 milió de serveis cada dia. Qui vol controlar aquest gran negoci en diner negre? No s'ho perdin.